No, no sé si es pot dir que se salva, eh? Jo penso que allà on hi hagi una família que pateixi no hauria d'existir, no? Sí que és veritat que en un context com el que tenim, bueno, la Garrotxa té unes peculiaritats, no? Que fa que pugui respondre millor en una situació tan greu, no? És igual, no, només mirant doncs, les dades de l'atur, per exemple, que l'atur evidentment és un dels aspectes importants, no? A la gent que pugui treballar o no, doncs, bueno, no estem amb els mateixos tants percents que el reste de Catalunya. Clar, i amb altres aspectes també. Llavors la comarca de la Garrotxa té alguns aspectes en els quals té elements que són prou forts com per assumir situacions greus com les d'ara, per exemple les xarxes familiars o les xarxes de veïns. Hi ha una sèrie de coses que sí que, tot i que el context és el que és i que evidentment està afectant moltíssim a la Garrotxa, sí que és veritat que cada lloc té unes característiques i que com més enfortida està aquella societat, més poden sortir d'aquestes coses. Però jo diria que Déu-n'hi-do el que està afectant també tota la situació. Vull dir, jo no la menysprearia ni molt menys. Sí que és veritat doncs, que, bueno, que hi ha alguns aspectes que, sobretot a l'atur, crec que és el que pot marcar més la situació econòmica, doncs que com que no és tan dur com en altres llocs, sí que hi ha aquesta diferència, no? Jo crec que, esclar, si abans, també depèn una mica de la tipologia de les persones que et vinguin. Clar, si ve una persona i la seva problemàtica és molt complexa, en lloc de resoldre aquella situació amb poca atenció, amb dues entrevistes per dir una cosa, doncs necessitaràs molt, molt més, no? Llavors això és una informació una mica estranya, no? Perquè sí que hem atès menys gent, però la gent que hem atès l'hem tingut que atendre amb molta més intensitat, no? Vol dir que la gent que ha vingut estava més malament, val? I llavors també potser que com que estava més malament i per tant hem tingut que intensificar la seva atenció, fa que també hàgim tingut que allargar més l'atenció de persones, vale? Per tant, jo diria que aquest fet puntual no és massa significatiu si no deixem passar un temps a mirar quina és la tendència, no? És la tendència que ens ha de marcar a veure què està passant, no? Que no, però no, no, jo crec que no és un fet massa significatiu. El perfil de persones que nosaltres atenem, un tant per cent molt elevat, són de persones grans. Aquestes persones grans, perquè tenim una comarca molt envellida, tenim un tant per cent d'envelliment molt important, per tant, les persones grans, les seves característiques és que les persones de més de 65 anys, les que viuen més anys, són les dones. I per tant, diríem que el perfil de les persones grans que atenem, però és un perfil, tenim totes les persones grans, però seria el d'una persona gran, una dona i sola, perquè el tant per cent de persones que atenem soles també és un tant per cent molt elevat. El més important o el més significatiu de tot el que són les ajudes d'urgència, que en diem, ha estat el creixement bàsicament amb aliments. I això és el tant per cent més elevat de diferència en relació a l'any passat. Bueno, amb el tema d'infància i joves és un tema bastant preocupant, perquè quan estem parlant de que els processos d'empobriment de les famílies i de la pobresa que suposa el fet que estiguem en aquesta situació de crisi, qui realment queda més afectada amb les situacions de pobresa són els nens. El tant per cent de pobresa infantil és bastant elevada. No a la nostra comarca, sinó a tot Catalunya. Per no fer extrapolable doncs, igual a Espanya i a altres països de la Unió Europea. Llavors, què vol dir? Que això és un tema molt preocupant, perquè si està comprovat i se sap que les situacions de pobresa comporta doncs, desigualtats, comporta doncs, que aquests nens no tindran un creixement adequat, comporta tota una sèrie de coses de futur. Per tant, no ens podem permetre a la nostra societat tenir els nens en situació de pobresa. I per tant, s'hi han de posar-hi recursos aquí. I el tema dels joves també és molt i molt preocupant, perquè són joves
que la gran, un 75% d'ells no acrediten l'ESO, són joves que fracassen en el sistema escolar, que abans, quan teníem un sistema laboral i una situació econòmica bona, aquests nanos que no tenen, que no volen continuar estudiant, que tenien moltes dificultats amb hàbits, podien incorporar-se al món laboral, potser de manera precària, però s'incorporaven i anava passant el temps i, per tant, anaven assumint aquests hàbits. Què passa? Que aquests nanos, ara en aquests moments, amb la situació econòmica que tenim, no poden incorporar-se al món laboral. El no poder s'incorporar són nanos que en plena joventut, diguéssim, perquè estem parlant doncs, de nanos de 18-21 anys, doncs no tenen què fer i, per tant, estan sense ni formar-se, ni treballar, ni estan fent res. No? I això és, bueno, és un tema de molta vulnerabilitat i aquests joves haurien de trobar algun sistema d'assumir aspectes relacionats amb tots els aspectes laborals. Bueno, el tema de violència de gènere o de violència en general, sobretot la violència en els domicilis, no és que pugi. El que vol dir és que n'hem detectat més o que aquestes dones han vingut a denunciar-ho o han vingut a fer suport psicològic o el que sigui. Què vull dir amb això? Vull dir que les dades aquestes sempre són molt complicades perquè no sabem quantes n'hi ha. Llavors, el fet de que un any hagi crescut no vol dir que n'hi hagi més que l'any passat. Vol dir que n'hem detectat i n'hem pogut intervenir amb més. El que segur que sabem és que hi ha moltes més persones que pateixen violència en els seus domicilis que no pas els que tenem. El perfil és d'una dona al voltant entre 40 i 50 anys que ha patit durant anys violència i que és una persona, el 60% i que és una persona autòctona. En tot el tema de la dependència s'ha anat incrementant. Potser el més significatiu amb el tema de l'atenció a la dependència seria que s'han intensificat les hores que hem atès a les persones, o sigui, les persones bàsicament són les mateixes, però hem atès més hores en el domicili i també hem crescut amb teleassistència. Jo crec que són els fets més significatius en relació a tot el tema de la dependència. Perquè ja també cal dir que s'ha modificat la llei de la dependència, es va modificar amb un real decret que va sortir a principi d'any i amb aquesta modificació s'ha incorporat menys gent a la llei de la dependència perquè els requisits han canviat i no s'ha desplegat el grau 1. Val? I per tant, jo diria que el creixement que s'està fent en tots els serveis es va creixent, però és un creixement normal. I el més significatiu seria aquesta intensificació de les hores de l'ajuda a domicili i l'augment de la teleassistència. Ara ens trobem amb una població que, així com tota l'última dècada, tot el creixement que hem tingut és gràcies a la immigració, en aquests moments, ja fa els tres últims anys, on la situació de creixement de la població s'ha estancat i per tant, el poc creixement que hi ha hagut el 2012 ja ha sigut per temes naturals, no per immigració, sinó de defuncions i naixements. Per tant, no vol dir que no vinguin persones immigrades, però quasi bé totes les que venen són persones que venen per reagrupament, o sigui, gent que ja està aquí i que el que fa és reagrupar la seva família. Però, i com que no hi ha creixement d'immigració, si hi ha reagrupament vol dir que n'hi ha que marxen, vale? Però en tot cas està estabilitzat. Bueno, tot el tema de voluntariat és un tema molt interessant, tot el tema de participació social, no?, de les persones per tota la
per tot el que significa, no? D'importància per la cohesió, per la convivència, la gent com més participa o més participació social, més inclosa està socialment, més bones relacions té. Per tant, el tema de voluntariat és un tema important. I el que hem vist és que han arribat moltes persones que volen ser voluntàries, que han fet un procés de voluntàries, que vol dir una formació de voluntàries, hi ha hagut un increment important aquest any, però allà on es veu un balanç important amb el voluntariat és aquells aspectes d'activitats més puntuals, o sigui, quan puntualment es fa la recapta d'aliments, o quan es fa el trail walker, o quan es fa alguna activitat on es necessiten voluntaris. Llavors estem parlant de voluntaris que volen dedicar part del seu temps i voluntaris que puntualment estan disposats a participar en una activitat determinada. I això és molt interessant. I hem de veure com tot això es va desplegant. Una cosa que m'he descuidat ja per si precagar, és allò que em vas explicar, que vosaltres per primer cop heu mirat els desnonaments que ha vingut aquest any 2012 a la Garrotxa, però amb tot això que han sigut uns quants, no hi ha gent que hagi anat al carrer. No. No. La nostra comarca, per sort, doncs, les persones que han patit situacions doncs, de desnonaments, s'ha intentat buscar la solució abans doncs, de que poguessin estar al carrer i en totes les situacions s'ha buscat alternatives o un altre lloguer o s'ha arribat a un acord amb el propietari o s'ha arribat amb l'acord que sigui per intentar evitar aquestes situacions.